Hola. Avui estem d'enhorabona, per fi ens ha arribat el comissari en Pec a Barcelona. Com no podia ser d'una altra manera, ja que el comissari Llampec ha viatjat al nostre país, hem fet una edició especial. Això què vol dir? Com podeu comprovar, aquest exemplar del comissari Llampec està en tapa dura i, el més important, ve amb una lupa de superdetectius que ens permetrà descobrir les solucions dels casos. Anem-ho a veure. Anem a buscar al final d'un episodi on us faran, com sempre, dintre de la sèrie del comissari Llampec, una pregunta per veure si sou capaços de resoldre el cas. I en aquest cas, com veieu, la solució està dintre d'aquesta esfera sobreposada en una tinta de color vermell, de manera que no es pot llegir a simple vista. Però, si hi apropem la lupa de superdetectius, veiem com es pot llegir la solució del cas. El comissari Llampec a Barcelona passa a molts indrets emblemàtics de la ciutat. Des de la Rambla, el Liceu, el Parc Güell, el metro, la Sagrada Família. Esperem que tingueu ganes de descobrir les aventures del comissari Llampec a Barcelona i estem orgullosos de poder-vos dir que ja el podeu trobar a totes les llibreries del nostre país. Adeu!